En un dels edificis d'oficines de la plaça Europa, molt a prop de la ciutat de la justícia, hi ha un jutge que es prepara per dictar sentència. Josep Maria Pou té un paper petit però clau en el guió de la pel·lícula Sequestro, que tot just s'ha començat a rodar. És un dels fets que desencadena tot el que passarà a la pel·lícula. El moment del judici, en aquest personatge en el qual se'l declara innocent. Així arrenca la trama d'una pel·lícula que ha donat a l'actriu Blanca Portillo el seu primer paper protagonista en el cinema. Després de dedicar-se durant una bona temporada a la televisió i al teatre, ara retorna a la gran pantalla interpretant una prestigiosa advocada. L'intent de segrés del seu fill la fa reaccionar de manera imprevisible. És un personatge de claroscuros, de, de apariencias i de coses que esconde. És es una abogada de mucho éxito, i que, además, casi quasi sempre sale victoriosa en les batalles. Quasi sempre. Jo penso que és un thriller que aporta molt a la reflexió, als conflictes ètics i morals que poden tenir les persones en situacions específiques. Marta Argarona, la productora de Rodar i rodar, torna a la direcció cinematogràfica amb aquest thriller de suspens que té un repartiment de pes amb José Coronado, Antonio De Chen, Ramon Fonsaré o Lluïsa Castell. ¡Acción!